Bé, en definitiva, el que s'està plantejant és una marxa enrere en totes les conquestes del segle XX. Anem enrere cap al segle XIX. Evidentment, el de les ràtios és important, evidentment, el no poder-se reunir és important, però és important perquè perdem democràcia. Aquest és el gran problema. O sigui, l'aprenentatge entre iguals és l'aprenentatge de la democràcia. I ens tornen a portar en aquella escola tradicional en què n'hi havia un que sabia i els altres no se'ls considerava parlar. Per tant, aquest és el greu problema, eh? Estem fent una marxa enrere molt, molt, molt considerable. Per què? Perquè volem gent que no pensi. Aquest és el gran tema. Aquest és el gran problema. I nosaltres estem preocupats. Fixeu-vos que no hem parlat de drets laborals. Parlem de drets humans, de drets d'abans de del progrés de la humanitat, d'abans de la civilització. Hi ha un tema que va molt lligat en aquest pensament que ens estan imposant. Per què no us esforceu? No us ho han dit mai vosaltres? No? La cultura de l'esforç. Ara tots els joves i tots els nens són uns ganduls. Perdoneu. És cert. El que passa que volen que ens esforcem en allò que ells han decidit que ens hem d'esforçar. No en allò que a nosaltres ens interessa, perquè és el que ens serveix per la vida. I aquesta és una gran diferència també entre el planteig d'educació que s'està fent des de tots els estaments. Jo volia remarcar que aquesta situació no és avui, no és conseqüència de la crisi econòmica. No? És una crisi que fa molt temps que dura, que s'ha estat preparant, conscienciadament. Ells són molt conscients del que pretenen i que no passa només a Catalunya i no passa només a l'Estat espanyol, passa a tot el món. És a tot el món que es vol imposar una mateixa cultura d'homogenització i de preparar-nos a cadascú perquè fem d'avenç amb allò que toca. I això és el que no volem. En aquest sentit, per això us deia que us havia aportat documents que, des del nostre punt de vista, poden ser interessants per aquest procés de construcció de noves idees, de tenir una perspectiva ampla, Una perspectiva ampla. Per exemple, el primer document que m'agradaria comentar-vos és un document del segle passat, d'un mestre catalano-uruguai que es diu Miquel Soler Roca. I el document es diu Visiones antagòniques de la educació des de la Atalaya Internacional. El segle passat, en Miquel Roca, ja va escriure l'anàlisi d'aquestes dues transcendències que estan movent el món. La del Banc Mundial, i del Fons Monetari Internacional, i la de la UNESCO. Jo diria que, si hem clars, són visions antagòniques. L'informe de l'ORSC, que parla de que l'educació té un tresor amagat a dins, no és que tingui diners, té llibertat. L'educació que planteja Delors amb el seu document és l'educació de la llibertat, el de fer persones lliures, capaces de tenir els seus punts de vista, les seves opinions i triar el seu camí. I en canvi, les que ens planteja el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional el que vol és fer mà d'obra barata i dens. I per això ens fan tanta por. Per això els mitjans ens estan organitzant un soroll horrorós perquè tinguem por i no ens movem. Per això ens agrada molt avui estar aquí, perquè no hem de tenir por. Els mestres no hem de tenir por, perquè estem treballant el present perquè el futur sigui un altre. Jo recordo, amb això que us deia del segle passat, un viatge que vam fer a l'Argentina. Anàvem a veure escoles bressol. I el que ens vam trobar va ser una carpa blanca davant del Parlament argentí, en la qual feia 5 anys, i no ho havien dit els mitjans de comunicació, feia 5 anys que els mestres estaven per torns fent vagues de fam. I els mestres van guanyar, però van estar 5 anys fent vaga de fam.
i segueixen una estratègia igual, una cosa que sembla moderna, que molts hi estaríem d'acord, descentralitzar l'educació. Quan descentralitzen l'educació aprofiten per retallar els recursos. No siguem ingenus, eh? Els hi donem la possibilitat de gestionar, però els hi donem la meitat dels recursos. I així estaven ofegant l'escola de tota l'Amèrica Llatina, que és el que van fer. En Miquel Soler i Roca fa aquesta anàlisi d'una gran profunditat pedagògica i política, perquè en educació no es pot oblidar que també pedagogia és política, que els mestres fem política. I n'hem de ser conscients i n'hem d'estar orgullosos, perquè de política en fem tots els ciutadans, els que ens movem i els que no. Per fer un paral·lelisme recent, la vaga que han fet de 3 dies la gent de les llars d'infants de Barcelona té molt a veure amb el que estaven fent els mestres de l'Argentina, perquè no han demanat res per ells. No han demanat augment de sou, no han demanat tenir més vacances, no han demanat res d'això. Han demanat que hi hagi una educació de qualitat per als nens i les nenes de 0 a 3 anys i que aquesta estigui a l'abast de totes les famílies, no només d'unes èlits. L'altre document que us volia comentar és un document que es va aprovar a la 40 Escola d'Estiu de Rosa Sensat, ara fa 7 anys. És la declaració per a una nova escola pública. El que ara estem vivint és el que en aquell moment ja intuïa. La lluita absolutament descarnada entre el mercat i el servei públic. És una lluita descarnada la que estem vivint. I nosaltres dèiem en aquesta declaració que la vella Europa dels estats pot esdevenir una Europa pacífica, social i solidària. La construcció d'aquesta nova realitat, el seu futur, depèn de la capacitat que tinguem de vertebrar una nova utopia compartida que ens comenci a fer visible, que és el que esteu fent, que doni força a totes aquelles realitats de cada país, de cada ciutat, de cada poble d'Europa, que treballem per l'educació, al servei dels homes i de les dones i de la seva emancipació. L'emancipació que allibera la persona i la construcció d'una societat democràtica. Us recomano, doncs, que no que us feu vostra la declaració, no que us feu vostra l'anàlisi del Miquel Roca Soler, sinó que els discutiu perquè a partir d'aquí vosaltres pugueu construir unes noves propostes de l'educació que no mirin només el que està passant avui, sinó que vagin ben col·locats amb el retrovisor per poder avançar el cotxe que ara ens està taponant el camí. Proposem, doncs, com us deia en aquesta declaració, una nova educació per a tothom. Una educació com a responsabilitat social. Una responsabilitat pública. Una nova educació pública perquè sentim la necessitat de compartir una nova utopia educativa recollida sumàriament en els punts d'aquesta declaració. I us els llegeixo. L'educació, allò que ens fa humans, no que ens fa iupis o bens, humans. L'educació, una responsabilitat pública. Entenem per pública, òbviament, que hi ha d'haver tots els recursos públics necessaris perquè hi hagi qualitat. Però que pública vol dir gestionada democràticament, vol dir que és nostra, perquè els recursos també són nostres i tenim tot el dret a poder opinar sobre com volem que sigui l'educació. El tercer punt de la declaració
No, ja puc, ja. El tercer punt de la declaració també és una de les coses que es resisteixen a reconèixer. Nosaltres reconeixem un infant o un jove ric, no econòmicament, ric en potencialitats, ric en possibilitats, ric en tantes coses que ens poden ensenyar. I per tant, una persona des del naixement reconeguda per tota la societat. No l'hem de fer, es fa l'infant, es fa en aquesta nova educació que proposem. En aquesta nova educació les famílies en són protagonistes. No per beneir el que diu un claustre, no per fer uns jocs florals un dia a l'any, sinó per intervenir directament en la gestió del quotidià. Per tenir realment veu, les famílies tenen dret a tenir veu en aquesta nova educació. El cinquè punt, els contextos educatius públics. Tots sabem que avui l'escola sola no és suficient. No és suficient. Que és tan important l'escola com el fora escola. En aquest moment tots els nens i nenes d'aquest país, des dels 3 fins als 16 anys, estan escolaritzats. I què? I què? I el temps lliure, què passa? En quin avantatge hi ha uns i en quines desavantatges estan uns altres? Per tant, hem de contemplar tot aquest temps dels infants. I ha de ser un temps extraordinàriament educatiu, extraordinàriament lliure i extraordinàriament per tots. Perquè, si no, aquí ve la marginació. I l'altre és l'educació no formal. Els mitjans de comunicació, com estan influint també en l'educació i en els nens. No? Com hem de controlar la societat aquests mitjans de comunicació que l'únic que fan és enfortir el que no pensin. El sisè punt és l'escola. Entenem l'escola des d'un punt de vista global, holístic, sense separar la cura de l'educació, la raó de l'emoció, la ment del cos. L'educació com un procés de construcció de coneixement, de valors i d'identitat. L'escola com un espai públic de trobada. Avui estem fent escola aquí. Això és l'escola. En el sentit etimològic, fixeu-vos que els grecs eren gent visionària, l'arrel grega de l'escola és la trobada lliure de persones en l'oci, en el temps lliure, en l'estudi, tot fent una rotllana. Aquesta és l'escola que volem i és per la que lluitarem. El setè punt és els mestres i els educadors. Tots mestres i professors som educadors. Però som educadors perquè som persones companyes dels nens i dels joves. Som educadors diversos, a imatge de la societat. Som educadores i educadors que acceptem comunicar-nos amb els altres, treballar junts amb les nostres companyes i companys. Som educadors perquè confiem plenament en els infants i els joves. Som educadors perquè tenim un compromís amb la nostra societat. El vuitè parla de currículum, coneixement i aprenentatge. Només us diré una cosa. Ningú, absolutament ningú, té dret a dir a un infant que no podrà aprendre. No tenim dret a dir això. Quanta gent ens perdem perquè els hi posem l'etiqueta de seguida? Albert Einstein fins als 8 anys anava per deficient mental. Afortunadament va demostrar que no ho era. L'avaluació, un altre tema que està de moda, però que obtenim una idea absolutament diferent. L'avaluació, evidentment que s'ha de fer avaluació, però sobretot del sistema. I en aquesta avaluació hi hem de participar tots. No és una qüestió de tècnics, és una qüestió de societat. I hem de veure de quina manera la societat s'articula per avaluar el sistema i veure on aquest falla i on aquest... I el punt 10 és participació i govern.
una escola democràtica, una escola del segle XXI, una escola que reconeix els infants i els joves com persones amb una capacitat extraordinària, ha de ser governada democràticament. Per tant, es tracta de fer des de la petita realitat de cada escola que els consells escolars siguin consells escolars amb capacitat de decisió, que els consells de districte ho siguin els de país també. I si no és així, haurem de tornar a sortir a la plaça Catalunya a demostrar que això és possible. Us deixo també altres documents que ens ha semblat que són interessants. Documents sobre els drets de l'infant. N'hi ha dos dels que us he portat. Un està escrit per en Jordi Cots, que havia estat defensor de l'infant a Catalunya, l'altre per un pedagog francès que es diu Philippe Mérier. Us el recomano. Jo crec que la gent que tenim preocupació per l'educació hem de veure que hi ha en aquest moment una cosa que es diu Convenció dels Drets de l'Infant, que és la convenció és els drets humans per l'infant i que reconeix en els infants la seva capacitat de decidir des del moment que deixen. Com a mestres hem d'aprofitar aquests extraordinaris documents? Jo diria que també feu-vos els vostres, discutiu-los i el que hem de fer és canviar de mentalitat perquè si no, no canviarem. Moltes gràcies i ara comencem el debat.